escolta'm bé, perquè el que t'estic a punt de dir no t'ho dirà cap anunci de televisió, ni cap polític, ni cap mestre d'autoajuda. El capitalisme ja no necessita cadenes per controlar-te. Les cadenes són antiquades, fan massa soroll, criden massa l'atenció. Ara t'enganxen amb bressols. Sí, et prometen el paradís familiar. T'ensenyen nadons que riuen, cases de revista, tardes al parc amb filtres càlids. I tu, emocionat, signes el contracte. Hipoteca, 30 anys. Cotxe familiar, 5 anys. Guarderia, de per vida. Abans eres un ciutadà, ara ets un actiu immobilitzat. Perquè un solitari encara pot incendiar la història. Però un pare o una mare ha d'arribar d'hora a la reunió escolar. Quantes vegades t'han dit, abans de fer bogeries, pensa en els teus fills? Traducció real, agenolla't i calla. I l'amor és sagrat, però el sistema l'ha convertit en corretja. No t'acuso per estimar, t'acuso per deixar que facin servir l'amor com a arma. Recorda aquesta frase i no te la treguis mai del cap. El capital no et vol mort. Els morts no paguen factures. Et vol pare, et vol mare, perquè els pares obeeixen. I si això que et dic et crema per dins, és perquè encara tens foc. Cuida'l, alimenta'l, i el dia que tornis a aixecar-te, que el teu amor no sigui la teva cadena, sinó la teva arma.